Hola, sóc l'Eva Serra Vila, autora del text El fantasma de l'escola. Espero que aneu bé en aquests dies de confinament. Mentrestant, sapigueu que podeu trobar el conte a Amazon i el podeu adquirir i us el portaran a casa. Aquest conte parla d'uns nens i nenes en una escola de ball que misteriosament veuen com els van desapareguent diferents objectes. Llavors decideixen obrir una investigació a veure què ha passat amb aquests objectes. El que ens ensenya aquest conte és que abans de culpar la gent hem d'intentar pensar què ha passat amb les coses que hem perdut, perquè pot ser que no les haguem endreçat prou bé o no recordem on les havíem posat. Per altra banda, aquest conte treballa la riquesa de la multiculturalitat. De vegades no parlem els mateixos idiomes, no parlem els mateixos llenguatges, però la comunicació pot ser de diferents maneres. Pot ser el llenguatge verbal, que són els nostres diferents idiomes, o el llenguatge no verbal. Dintre del llenguatge no verbal hi hauria la dansa i la música. La dansa i la música són llengües universals que a molta gent li agraden i que compartim tots plegats. A través de la dansa i de la música podem aprendre molt els uns dels altres. Per tant, la multiculturalitat és molt bona i ens en podem beneficiar tots plegats. Us desitjo un feliç Sant Jordi! Hola, soc la Luisa López, la il·lustradora del conte El fantasma de l'escola, que vaig fer juntament amb l'Eva Serra. Aquests dies estem confinats i per què no gaudir d'una bona lectura que parla d'uns valors molt educatius? Un d'aquests és el treball en equip. I què és el que estem fent nosaltres? Això mateix, treball en equip, perquè al final tots estiguem molt bé. Vinga, va, us animo a llegir-lo. El fantasma de l'escola. No te'l perdis.